Què tal? Benvinguts, benvingudes a nou vídeo. Avui amb una cosa molt especial que em toca una mica la patata perquè estem concretament a la Cate, som dissabte 15 de març. I què passa? Que celebra aquesta quarta edició del Ceba Negra, que potser no saps què és el Ceba Negra. És un festival que faig junt amb en Xavi Gorro i amb Franxo. Està dedicat a la crònica negra i al true crime. Primer de tot, gràcies, benvinguts, benvingudes. Sé que heu vingut de molts llocs de Catalunya, pel que he sentit, i també gent d'aquí Figueres. Quart any que estem aquí, de nou estem aquí a la Cate, estem molt contents d'estar-hi de nou. Durant uns dies ens reunim aquí i fem conferències de tot tipus, amb periodistes, amb forenses, i ve gent superimportant, ja no només de la comarca o de Catalunya, sinó que també venen periodistes d'Espanya, com per exemple aquest any Francisco Pérez Caballero. Per aquí, per aquests camerinos, s'han passat Carles Porta, Paz Velasco, la Helena, en Palo Vergel, en Tamayo, o sigui, tothom que passi pel cap del mundillo s'ha passat per aquí. I res, conferències gratis, obert a tothom, el primer que arriba, el primer que seu, i que bé, estem molt contents. Veniu, que veureu l'escenari, és que és xulíssim. Aquí tenim la part de darrere, que tenim els realitzadors, no, els tècnics i de més, diguem les imatges i tal, i aquí tenim l'escenari, que ara ho veureu a les fosques, però vindria a ser això. L'escenari, i aquí tenim tota la platea, unes 300 persones hi caben, i ja us dic que s'omple bastant. I res, veurem què tal va aquest any, una edició potser una mica més continguda, però que de moment ens ho estem passant molt i molt bé. Aquest any hem tirat endavant, i hem tirat endavant gràcies a 4 pilars que tenim que són incontestables. La Tura, en Bardalet, en Bruno, en Jordi Grau, que ja formen part d'aquest equip. També he de dir que aquest any serà una edició molt local, però que aquesta edició crec que serà la millor edició de totes. Perquè la reacció de la gent demanant quan començàvem, si es podia reservar, si podien venir, què hi hauria, què no hi hauria, he vist molta més reacció que altres anys. I també serà molt xula aquesta edició perquè, apostem per lo local, i 2, els organitzadors crec que serà l'edició que gaudirem més. I això sembla que no, s'agraeix bastant. Donar per mort una persona sense haver-ho constatat materialment és molt difícil. Mira el tema que vaig publicar l'altre dia, que en la catàstrofe de la Dana de València es va identificar un cadàver d'una persona que hi havia allà morta allà al mig d'un camp de fruiters, que era una persona que oficialment era morta feia 30 anys. Bàsicament jo sóc el que porta els quartos, el que porta les cosetes per vendre, tinc de tot, tinc punts de llibre, tinc clauers, cerveses, hi ha de tot. Tot per guanyar diners, evidentment, per reinvertir en la Ceba Negra l'any vinent. El llibre més venut de moment d'aquesta Ceba Negra, evidentment, és Sense pietat, d'en Jordi Grau i la Tura Soler, que són, parlar de 8 casos bastant heavies d'aquí de casa nostra. I això, i com teníem els autors, doncs també és divertit, no? T'agafes el llibre, te'l signen i t'endús una bona lectura amb una bona dedicació. Doncs encantat de ser aquí avui en aquest patronat de la catequística per gaudir d'aquesta quarta edició del Festival Ceba Negra, un festival que ja és festival totalment consolidat, amb una llarga trajectòria, un llarg bagatge, i sobretot encantat de poder donar aquesta fulla de Figueres negra a en Jordi Grau, un periodista, president del Col·legi de Periodistes de Girona, que representa la solera, la rigorositat, l'objectivitat en el món del periodisme i sobretot el món del periodisme de successos. Per tant, com a Ajuntament de Figueres, que és la institució que em toca representar, doncs tot el suport en aquest Festival Ceba Negra perquè d'anar en endavant continuï projectant la imatge de la ciutat de Figueres arreu i, per tant, tot el nostre suport perquè no només es vagi consolidant, sinó que es vagi expandint i tingui any rere any aquest èxit que bé tinguem. Doncs rebre el guardó de la Fulla Negra per mi, diguem-ne, va ser emocionant, com ho varen dir. Jo he estat avui, i més recollint-ho de les mans de la Tura Soler,
que és la meva, diguem-ne, companya de fatigues en el tema de la crònica negra des de fa tants i tants anys. Estic molt content perquè, diguem-ne, Ceba Negra és un dels grans festivals del país de novel·la negra. Jo crec que ha posat Figueres com a referència i ara que vol fer un pas endavant per créixer encara més, doncs ens tindrà sempre al cantó perquè realment val molt la pena. Jo sempre he dit que és molt més important mirar que parlar i escoltar. Perquè per alguna cosa tenim 2 orelles i 2 ulls i una boca. Metros de metro i mig és incompatible amb el suïcidi perquè el meu braç allarga un màxim 1,5 metres. Si tu et suïcides amb 1 metro a 3 metres, ja et diré collons com té els braços. No? Perquè no em surten les matemàtiques, no? Em sembla molt bé, porten gent de molt primer nivell, han fet coses, diguem-ne, molt divertides, com aquesta relació entre l'amor i les estrelles del rock que han fet en Daco i el doctor Bardalet, o com aquesta tarda que ve un dels grans especialistes en el món dels crims espanyols, que ja li ve de família perquè el seu pare ja havia estat un personatge que havia investigat molt en el tema dels successos i que també havia escrit un llibre molt apassionant que era El crim dels marquesos d'Ortijo i que ell, diguem-ne, porta molts anys, diguem-ne, seguint la línia que va marcar el seu pare. Sospitosa, sí, o còmplice que és neutre, no? Tant és, no? Així no tenim problema. Doncs encantada una vegada més de ser còmplice d'aquest festival tan magnífic que ens dona l'oportunitat de venir a presentar les nostres obres, d'exposar la nostra feina. Aquest any, a més, he tingut l'honor de poder-li posar jo el guardó a en Jordi Grau, que és el meu còmplice i company d'aventures en aquesta aventura literària que hem emprès, aquesta aventura d'escriptors que en realitat nosaltres som periodistes i el que expliquem són històries, no sabem fer res més, explicar històries de no ficció, fets reals, doncs per molts anys al Ceba Negra i que nosaltres puguem continuar portant-hi obres aquí. Aquesta ja és la 4ª edició. El festival va començar sent molt petit. El celebràvem els caputxins, vam tenir que fer el salt perquè se'ns quedava petit a la sala d'allà i aquesta 4ª edició és això. Hem apostat per un format més petit, amb convidats que són ja coneguts nostres, tot i que sempre portem algun convidat gros, i la veritat és que molt contents. Hem canviat una mica el format, però tot i això n'estem més que satisfets. Aquesta és la meva 3ª edició dins de l'organització i la primera sí que vaig venir com a assistent, però em va agradar tant el muntatge, a més érem amics amb la gent que ho muntaven, doncs que ens vam entendre per entrar cap a dins a fer el que faci falta. En Narcís, bueno, és el rockstar de Figueres i el món dels crims, té molt de bagatge, té molta experiència, moltes anècdotes i només podem que agrair-li el fet que ens dona suport sempre, ens ajuda amb tot. Bé, és part del festival, igual que l'Atur, igual que en Bruno, igual que en Jordi, que sempre que els demanem qualsevol cosa venen i ens ajuden. Jo en Jacint el vaig conèixer fent un programa de ràdio. Jo feia un programa de ràdio a Ràdio Vila-sacra que es deia Animals de nit i un dia em va presentar un tio que escrivia còmics. I, bueno, que vingui. Normalment els escriptors de còmics, tots els dibuixants i tal, són gent bastant especial. I llavors va aparèixer en Jacint i dic, hòstia, aquest tio no és especial, és un tio bé. Bàsicament és un senyor que m'acabava de conèixer i em volia convidar a dinar al McDonald's, que dic, hòstia, bueno, curiós. I a partir d'aquí doncs, ens vam fer amics, hem col·laborat amb moltes coses junts, hem fet programes de ràdio, hem fet programes al seu canal de YouTube, hem participat en diferents coses i fins aquí. La idea és seguir amb la part, diguem, de la crònica negra més apta per tots els públics, per tant, la que més veieu a la televisió, la que podeu llegir en novel·les no especialitzades, però també és obrir el festival cap al camp més especialitzat, que hi hagi conferències o xerrades que interessin més a la gent que es dedica, ja sigui a la medicina forense, que es dediqui a la criminologia, a la investigació policial, etc. Per tant, la idea és seguir com estem fent fins ara, però obrir una nova via, que és dedicar-ho més a l'especialització i a la gent que es dedica professionalment en aquests temes. Si aquest any no heu pogut venir al Ceba Negra i ho heu vist a través de les nostres xarxes socials, l'any que ve veniu, perquè us ho passareu bé, estareu entretinguts, coneixereu Figueres, coneixereu l'Empordà, també tindreu l'oportunitat d'escapar-vos cap a Roses, que està
a 20 minuts amb cotxe, que és una ciutat, no diré més maca que Figueres, però bueno, bastant resultona, i per tant, sobretot, us ho passareu bé i trobareu gent que segurament us interessarà les conferències que facin i, sobretot, això, passareu un dia agradable aquí a l'Empordà. Sense pietat, és com hem acabat aquest festival, aquesta edició. Bé, una edició molt contents perquè, tot i que feia una mica mal temps, ha vingut bastanta gent, o sigui, estem molt contents de l'assistència de públic i, com sempre, uns convidats excepcionals. Dit això, d'on passa els meus companys, gràcies a l'Ajuntament, gràcies a tothom qui ens ha donat confiança durant tant de temps i prepareu-vos perquè l'any que ve ja ho tenim bastant apamat el que volen fer i serà el triple de gros que heu vist fins ara. Gràcies. L'any que ve ja podeu anar reservant dates perquè ja estem treballant amb els convidats i els temes que tractarem l'any que ve i és que flipareu. O sigui, tenim noms molt grossos que ja estan agenciats, o sigui que vindran, i jo crec que si aquest any us ha agradat o no heu pogut venir, l'any que ve encara serà millor. Aquí estem complint.